La incidència del coronavirus es dispara arreu de Catalunya i també canvia la tònica en clau reusenca. De fet, l'índex de rebrot a la ciutat se situa en 200 punts. Alguns experts consideren que l'increment deriva del pont de la Puríssima. Les obres per a la peatonalització de l'Arrabal de Santa Anna s'endarrereixen. Finalment es posen en marxa després de Setmana Santa, a l'abril. Així doncs, preveuen que els treballs a la primera fase s'acabin a l'agost. Reus continua esperant un camp de rugbi municipal. Des de Reus Rugby Club asseguren que la promesa de l'Ajuntament els va arribar ara fa 4 anys. Des d'aleshores s'entrenen i juguen al camp de la Pastoreta. I les invitacions per al campament de Ses Majestat els Reis d'Orient a Reus s'han exhaurit. En poques hores, les 3.000 entrades es van repartir. Des de l'Ajuntament asseguren que estudiaran la possibilitat d'ampliar l'oferta. Benvinguts al Notícies. Aquesta setmana la incidència del virus s'ha disparat arreu de Catalunya i també a Reus. I és important ressenyar-ho perquè, segons els experts, aquest increment s'imputa a la mobilitat del pont de la Puríssima i arriba a pocs dies de l'inici de les festes de Nadal, on també es presumeix d'un increment notable de la mobilitat. Per posar xifres a tot plegat, segons el Departament de Salut de la Generalitat, l'índex de rebrot a Reus s'enfila per sobre dels 200 punts. S'havia arribat a apropar als 100. Això vol dir que en una setmana pràcticament ja s'han duplicat. A Catalunya la tònica és la mateixa i la dada arriba als 245 punts. L'RT, la velocitat de transmissió del virus, també presenta indicatius nefastos. En molt pocs dies s'ha superat i amb escreix l'1, que és la xifra que marca el decriment o l'increment de casos a futur. A Reus ens trobem a 1,42. Això vol dir que 100 positius es contagien 142. Per tant, creixerà el nombre de casos en els propers dies. A Catalunya aquest indicador es troba ara mateix en 1,22. Avui n'ha parlat de tot plegat el regidor de Salut de l'Ajuntament de Reus. La veritat és que ja fa com a 4 dies que havíem aconseguit arribar en el punt més baix i era un punt semblant al que teníem a principis del mes de juliol, i si és veritat que a partir de llavors s'ha començat a fer aquest repunt o aquest rebrot. Tenim la tranquil·litat que estem una mica per sota de la mitjana catalana. Malgrat tot, és un moment de que ens aturem tots i comencem a reflexionar quina és de tota aquella mena d'activitats, d'interacció social i de mobilitat que fem, i més que mai cal que cadascú sigui molt responsable a l'hora de les seves activitats que fa al llarg del dia. I ara ens fixem en urbanisme, perquè la conversió en zona de vianants de l'Arrabal Santa Anna comença a veure la llum. L'abril del 2021 serà el punt de partida d'uns treballs que s'allargaran fins a l'estiu. El primer tram que es canviarà és el que uneix la plaça del Prim amb el carrer de Santa Anna. L'abril del 2021 és la data prevista per l'inici de la primera fase d'obres del Raval Santa Anna. Un any després de la primera proposta sobre la conversió en zona de vianants d'aquesta zona, s'ha sabut que les dates d'execució s'endarrereixen com a mínim un mes, ja que no es realitzaran durant el primer trimestre de l'any vinent tal i com estava previst. El pressupost d'aquesta primera fase és de 210.000 euros i els treballs s'allargaran fins al juliol o l'agost del 2021. D'aquesta manera, el tram del Raval Santa Anna entre la plaça Prim i el carrer Santa Anna passarà a ser una illa de vianants de plataforma única amb zones verdes, creant d'aquesta manera espais d'estada i de convivència per a la ciutadania. Es creen zones d'estada que alhora són vestíbul de les botigues i dels elements patrimonials del carrer. Són zones enjardinades que contribueixen a neutralitzar l'entorn amb l'increment d'espais verds. El Raval, doncs, es convertirà en una plaça allargada que transforma els llocs de pas en llocs d'estada i relació de ciutadania. I els vehicles cedeixen tot el protagonisme als vianants. La pilona que hi ha actualment a la cruïlla entre el Raval i el carrer Santa Anna hi serà durant les 24 hores del dia. Per tant, s'acaba la limitació horària que hi ha actualment. Un cop s'iniciïn les obres de la primera fase, es redactarà el projecte de la segona, que està previst que s'executi durant el 2022. I seguim a la ciutat perquè un jutge ordena a l'Ajuntament de Reus retirar la pancarta dels presos polítics. El magistrat del jutjat contenciós administratiu número 1 de Tarragona considera que el lema Llibertat presos polítics, que llueix al capdamunt del Palau Municipal, no és un element de commemoració o celebració i que recull una inquietud política.
De nou, un jutge torna a incidir sobre el contingut que es pot o no penjar a la façana de l'Ajuntament de Reus. Aquest cop, el magistrat del contenciós administratiu número 2 de Tarragona ha ordenat la retirada de la pancarta que resa llibertat presos polítics i que des de finals del 2017 està penjada al Palau Municipal. El govern ja ha assegurat que recorrerà la sentència i, per tant, de moment, no es retirarà. Els anteriors representants de Ciutadans de Reus van portar la pancarta als tribunals perquè consideraven que atemptava contra la imparcialitat política. El jutge els dona la raó i desestima que el balcó de l'Ajuntament sigui un lloc on es puguin fer reivindicacions. El periple d'aquesta pancarta té diversos episodis. Primer, estava penjada al balcó principal, però després de l'intent d'un grup de militants de Ciutadans de despenjar-la amb una perxa, es va decidir traslladar-la a la part superior de l'edifici. I l'endemà que Canal Reus publiqués l'informe del sindicat de la UGT que atacava frontalment el nou contracte de la brossa Reus, el govern i l'oposició tanquen files. El plec de clàusules és correcte, està validat per un organisme judicial. Ara bé, des de l'oposició insisteixen que algunes coses no estan clares. El govern de Reus trenca el seu silenci al voltant del nou contracte de la brossa. Després d'un mes de l'adjudicació, l'empresa Valoriza, i amb un informe sobre la taula del sindicat UGT que alerta de greus irregularitats en el contracte, fonts municipals han explicat a Canal Reus que el plec de clàusules està validat pel Tribunal de Contractes del Sector Públic de Catalunya i que els treballadors no han de patir pel seu lloc de treball. L'oposició també considera que el plec és legal, però insisteixen que algunes coses, diuen, no s'han fet bé. El PSC apunta cap a les incongruències a l'hora d'admetre ofertes per sota de preu. La CUP torna a posar sobre la taula la internalització del servei i Ciutadans assegura que amb el nou contracte els treballadors hi tenen les de perdre. El procediment que s'ha escollit per tal de valorar aquestes baixes ens ha donat com a resposta unes propostes per part de les empreses que creiem no resoldran el problema de tenir, o el repte de tenir, unes ofertes de prestació de serveis de qualitat i per resoldre tots els problemes que tenim ara, com és el cas de no recollida separada de forma eficient que tenim en aquests moments i que era l'oportunitat de resoldre. I això durant un contracte de 10 anys, doncs, home, ens anticipa, jo crec que no sortir de tot aquest procediment en les millors condicions com seria desitjable per a aquesta ciutat. Que per no entrar en intríngulis de licitacions a empreses privades, nosaltres sempre els hem dit que aquesta millor opció per millora dels treballadors és la internalització del servei. Està demostradíssim. A més, un exemple molt clar. Si els treballadors de FCC haguessin accedit en el moment de tot aquest procés que posem, que hem passat per una nova empresa, tingui el concurs d'aquesta licitació, si haguéssim anat a la internalització del servei, ara aquests treballadors serien treballadors públics i haurien incrementat el seu sou amb el 0,9% relacionat amb aquests pressupostos generals de l'Estat. No se tiene en cuenta que esto va evolucionando en el tiempo y luego habrá, pues se le tendrá que remunerar con más cantidad dependiendo de lo que se firme en el convenio. Pero lo que no se tiene en cuenta es precisamente que si tiene la empresa menos beneficio, eso va a ir en perjuicio de los trabajadores. Y eso sale de la parte del beneficio que tengan los trabajadores, de los beneficios que tenga la empresa. Con lo cual va a ir, por supuesto, en perjuicio de la remuneración que puedan tener o de los contratos que se les puedan luego ir realizando a los trabajadores. Dilluns, el plenari municipal ha d'aprovar l'adjudicació del nou contracte, el més important de la ciutat, amb més de 13 milions d'euros de pressupost i que s'allargarà durant els propers 10 anys. I de la problemàtica i polèmica del contracte de la brossa, ensenyament, perquè USTEC ha convocat una manifestació aquest dimecres davant de l'Institut Gabriel Ferreter de Reus. El sindicat no és la primera vegada que crida el personal educatiu a manifestar-se per demanar al Departament d'Ensenyament una educació segura i de qualitat. Ara, però, asseguren que s'estan vulnerant les condicions laborals. Per una educació segura i de qualitat ha estat el lema de la manifestació convocada pel sindicat de professors USTEC. Ja fa temps que reivindiquen que les mesures preventives per la Covid-19 als centres educatius no són suficients, però segueixen reclamant la millora de les condicions laborals, perquè asseguren que, ara per ara, s'estan vulnerant. Per poder reivindicar una educació segura, presencial i de qualitat, i també pels docents, sobretot les condicions laborals, que s'estan vulnerant molt a nivell d'horaris, a nivell de treball i de condicions laborals. A banda d'algunes reclamacions ja conegudes com la reducció de ràtios a les aules, la implantació de la jornada intensiva o la realització de proves PCR massives, ara se'n suma una de nova, la ventilació a les aules. Amb el fred és necessari engegar la calefacció, però és una contradicció tenir les finestres obertes. En aquest sentit, demanen la implantació de ventilació mecànica per poder garantir la renovació d'aire.
El Centre d'Investigació IRDA de Mas Bover inaugurat nous espais. Es tracta principalment d'una cuina, una sala de tast i un espai de divulgació en el marc del projecte Nutrisal. Una recerca que vol distingir si les varietats d'oli del territori de Catalunya s'adapten als diferents processos de la cuina moderna. L'IRDA de Mas Bover ja té les instal·lacions necessàries per posar en marxa l'estudi del comportament de diferents varietats d'olis del país davant diversos processos de cuina. L'objectiu principal és conèixer com responen els olis a tractaments com fregits, esferificacions, escumes, entre molts d'altres. A partir d'aquí, determinar quins són els millors processos a l'hora de tractar-los i promocionar el producte local. El primer objectiu que tenim és veure en quins aliments se nota l'oli. I per què es nota? Llavors ens centrem en aquests compostos per veure si aquests compostos són comuns a totes les varietats, hi ha grups de varietats que tenen aquests compostos o no. Després és evident que hi haurà tots els temes, si podem vincular altres equips de recerca que treballin amb salut, que aquí com a les Terres de Tarragona en tenim molts, doncs també podrem treballar-ho, cuina i salut. Ja hi ha dues tesis doctorals assignades que es posaran en marxa a partir del 2021. Anirem estudiant models molt senzills i després els anirem complicant. Començarem, la primera tesi doctoral treballarà amb un model molt senzill que són salses, amb maioneses, pestos, vinagretes, que és un model senzill, i després si anirem afegint temperatura, arribarem fins als temes de fregits, cocció en forn, aliments amb receptes molt més complexes, amb molts més ingredients que estan interaccionant, per veure fins a on el canvi d'oli es nota i per què amb aquests models de cuina. Amb l'estrena d'una cuina equipada per a qualsevol xef, una sala de tast d'olis i un espai de divulgació, el centre de recerca buscarà també fusionar els seus descobriments amb el camp de la salut. I seguim ampliant la mirada al territori perquè els tallers oberts han tornat a ser un èxit de participació, malgrat només poder comptar amb visitants locals per les restriccions de mobilitat. Un any més, els artistes, una vintena, han pogut exposar la seva obra, explicar el que fan i mostrar el lloc on creen art. En aquesta ocasió ens hem endinsat al taller de la Marta Nolla per conèixer in situ els seus projectes artístics des de Cambrils. Aquesta és l'obra en la que està treballant actualment la Marta Nolla, una pintura que en breu decorarà el nou espai de la creperia El Gat de Cambrils. I ara, en el marc dels tallers oberts, l'han pogut veure totes les persones que han visitat el seu taller per conèixer com treballa i admirar la seva obra. Nolla es defineix com a dissenyadora gràfica, pintora i il·lustradora, disciplines a les que es dedica professionalment des de fa 3 anys, quan va decidir fer un canvi professional radical i obrir el seu taller. És una professió molt xula, és una professió difícil i complicada també viure d'això, però bueno, jo crec que si, com totes les feines, si treballes, et mous i fiques el 100%, sempre surt, si no per un costat, per un altre, però sempre surt feina, sempre surt coses xules. La majoria de les seves obres són en acrílic, però també treballa molt el dibuix i, sobretot, són col·leccions molt acolorides. A mi el que m'inspira són les persones, vull dir, la gent, no? I per això moltes de les meves obres tenen moltes cares. I si es fixen, són cares amb colors, amb alegria. I sempre intento, doncs, això, ficar el toc de denúncia, diguéssim. Unes denúncies o reivindicacions que també es poden veure en la imatge del cartell de tallers oberts d'enguany que ha fet ella mateixa. Volia ficar una frase impactant, no? Perquè al final moltes vegades sí que les imatges impacten, no? Però aquest any volia que fos clar i d'això, no? I la frase és: la cultura ni es toca ni es tanca, simplement la cultura i l'art es viu, no? Una vintena d'artistes han participat en aquesta edició dels tallers oberts que s'han pogut visitar tot el dissabte i fins diumenge al migdia. I ara és moment de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies amb els esports i més cultura. Fins ara. Gairebé 4 anys després de la promesa de construir un camp municipal adequat per a la pràctica del rugbi, la capital de l'Eix Camp continua sense tenir-ne. El principal afectat és el Reus Rugbi Club, que s'entrena i juga al camp de la Pastoreta, una instal·lació que no està pensada per a aquest esport.
Que Reus tingui un camp municipal per la pràctica del rugbi és una promesa que fa anys que dura. L'any 2017, l'aleshores regidor d'Esports Jordi Cervera es va comprometre a tenir aquesta instal·lació abans que finalitzés el mandat del 2019. Més d'un any i mig després, la capital del Baix Camp continua sense un equipament per la pràctica d'aquest esport. Des que el Reus Rugby Club va ser apartat de l'annex de l'estadi municipal l'any 2016, s'entrenen i juguen a les instal·lacions del Camp de la Pastoreta, un equipament que comparteixen amb altres entitats i que no presenta les condicions òptimes pel rugbi. També ens trobem que no és adequat perquè la gespa no està en bones condicions pel nostre esport. O sigui, tenim moltes cremades, hi ha molt de cautxo i hi ha segons quines activitats que requereixen el nostre entrenament que no podem fer per no destrossar, per dir-ho així, una miqueta més el camp. Asseguren que les relacions i les converses amb el consistori existeixen i que són bones i que no reclamarien un camp si no se'ls hagués fet fora de l'annex de l'estadi ara fa 4 anys. Realment nosaltres el que demanem i el que és superimportant és el camp, perquè abans en teníem un de molt bo, aquell camp va tindre una gestió que no havia de tindre i bueno, se'l va quedar a futbol, ens van fotre fora, per dir-ho així, que és la realitat, i ara estem en un camp que no, realment no ens correspon. D'altra banda, el Reus Rugby Club també ha incorporat cares noves a la seva junta, amb l'objectiu de crear nous projectes de cara a la ciutat, com portar el rugbi a les escoles de Reus. Aquest dimarts l'Ajuntament de Reus presentava el dispositiu per distribuir les invitacions per al campament de Ses Majestat el Rei Mag d'Orient a la ciutat. En poques hores, però, es van exhaurir totes les entrades disponibles, al voltant de 3.000 per als 4 dies de campament. Tot plegat ha obligat el consistori a replantejar-se la situació. De fet, segons informen fonts oficials a Canal Reus, s'està estudiant la manera d'incrementar el nombre de visitants al campament. Aquesta opció és l'escollida per Ses Majestats per poder veure els nens i nenes de Reus, enguany que no hi haurà la tradicional cavalcada. I el cicle Grans Mestres ha tancat el 2020 amb una història d'amor. De la mà de l'actriu vallenca Mar Ulldemolins, aquest dimarts el públic del Teatre Fortuny s'ha endinsat en la intimitat i els secrets d'una relació a distància. Un escriptori, una llum tènua i l'actriu Mar Ulldemolins. Aquesta és la combinació que ha omplert el Teatre Fortuny aquest dimarts al vespre amb el cicle Grans Mestres. Entre tu i jo, les oportunitats perdudes, explica la relació de dues persones que es coneixen des de petits i que descobreixen que l'amistat es converteix en amor. És un viatge des dels 12 anys fins als 50 i pico, i té una relació amb un noi des de ben petits. Llavors ella ve de casa rica, i va una mica de sobrada, no? Es permet ser radical, es permet moltes coses. El que passa que darrere té una família desestructurada, que això fa que ell es perdi, no?, en el camí. I en canvi l'Andy, que és el noi, és tot el contrari. Ve de família pobra, està per sota, però a la vegada ha hagut de ser una irresponsable, que s'ha hagut de currar molt tot. La història s'explica a través de les cartes que s'envien als dos protagonistes, un text que tanca la temporada del cicle Grans Mestres i que interpel·la directament al públic. El text d'avui l'hem escollit també perquè fos una mica el fermall d'or per cloure aquesta temporada, perquè havíem acabat amb dos textos molt durs, són tant la Gavina com el Rebentem Europa. I també és bo apel·lar una mica als sentiments, i en un moment com els que ens trobem ara, que sembla que ens estiguem deshumanitzant molt a poc. Tornar a parlar d'històries d'amor, històries autèntiques, històries que tenen lloc en la distància. Penso que era una bona manera d'acabar i de compartir-ho amb el públic, perquè penso que també que és una història que moltes de les persones que estan entre el públic s'hi sentiran identificades d'una manera o altra. Tot i la situació sanitària, el cicle Grans Mestres vol continuar aixecant el taló i defensen que la cultura és segura. I encara als escenaris, aquest dimarts s'ha aixecat el taló del Teatre Bertina amb la companyia Vaivén Circus amb l'espectacle Essencial. Es tracta d'una de les diverses actuacions que s'han plantejat al llarg d'aquestes festes nadalenques en el marc del trapezi que s'ha adaptat a la nova realitat. Des del consistori, que també ha apostat per portar el trapezi a les escoles, fan una valoració positiva de la resposta de la ciutadania. És a dir, el primer dia que va poder realitzar-se en els patis, la sensació era com de deixar anar l'aire, no? Per tant, la possibilitat que fos una realitat, i aquesta segona fase de veure's en els teatres, l'alegria de poder veure les companyies fent la seva feina, que és actuar, i el públic disfrutant-ho, no?
I deixi'ns que guardem aquests darrers instants de l'informatiu per parlar d'una iniciativa de Canal Reus, Els Imprescindibles, que des de fa anys distingeixen aquelles entitats o persones que excel·leixen a la ciutat. Les circumstàncies actuals han obligat a representar, a repensar el format d'enguany i adaptar-lo a la nova realitat, però Els Imprescindibles segueixen igualment. Ara els expliquem com participar-hi. El proper 30 de gener, Canal Reus emetrà un programa especial dels Imprescindibles 2020, en el qual es coneixeran els imprescindibles de l'any per cada una de les categories proposades i també el Premi Especial Miró Etiqueta Negra, que enguany també segueix donant suport a la iniciativa. I és que en un any tan atípic, també cal reconèixer la tasca de totes aquelles persones i entitats que han continuat al peu del canó malgrat les circumstàncies. Es pot participar en l'elecció d'aquests imprescindibles del 2020 a través del web que veuen sobreimpresa en pantalla. Es podrà proposar un màxim d'un candidat en cada un dels àmbits que es plantegen: ensenyament, cultura, obra social, esport i baix camp. La presentació de candidatures permetrà participar en el sorteig de nombrosos premis i les candidatures de cada categoria que rebin més vots conformaran els Premis Imprescindibles 2020. Això sí, enguany només hi haurà un premiat per cada una de les categories. Ja ho saben, doncs, no dubtin en participar-hi. I amb aquesta informació dels imprescindibles, nosaltres posem el punt i final a l'informatiu. I tornem a partir de les 8 del vespre, però fins llavors poden seguir informats a través de la xarxa, de les xarxes socials i de la nostra pàgina web. Que acabin de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Demà dijous tindrem un cel mig ennuvolat més que avui, amb ullades de sol sense la possibilitat de ruixats. Les temperatures es mantindran fresques. Tant les mínimes com les màximes tendiran a pujar tènuament, entre 1 i 3 graus durant les hores centrals del dia. El vent es mantindrà feble en conjunt de component nord-est, amb cops entre 10 i 20 km per hora.